des d'aliments fins a detergents. En aquest establiment, tots els productes tenen una característica en comú, són ecològics. A més, la fruita i la verdura també són frescos i locals. Nosotros empezamos con los detergentes, que nos parecía importante pues tener producto para rellenar a granel. Y ahora también hemos traído botellas de agua en cristal, son retornables. Y después tenemos también bolsas de tanto de biodegradables como también de papel. És un dels comerços que recull la guia de consum responsable del barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera. L'objectiu és donar a conèixer els establiments que són respectuosos amb el medi ambient i que no generen residus. Un negoci tradicional i vol dir que treballem amb fusta. O sigui, no fem servir ni electricitat, ni gas, ni... és simplement fusta d'alzina la que fem servir. A part d'això, doncs, mirem sempre que de crear els mínims residus possibles, de reciclar el cartró. La bastia te la puedes llevar en la maleta, es biodegradable, la puedes tirar, no va a pasar nada y pues y gastas menos plástico, menos envase. La guia, elaborada per la Fundació per a la Prevenció de Residus i el Consum Responsable amb el suport de l'Ajuntament, també incorpora un recull de bones pràctiques per als compradors. El tema de l'utilització de cabassos, de carretons a l'hora d'anar a comprar, per no haver d'utilitzar les bosses de plàstic que ofereixen a les botigues, que ens fixem en els productes que ens ofereixen, ja, sobretot també productes de proximitat, per així ens estalviem tot el tema de la despesa, del transport, de l'impacte ambiental que això suposa, i és aquesta la idea. Miqueta en miqueta, per poca cosa que sembli, entre tots doncs, podrem fer grans passos. Ja són molts els establiments de la ciutat que formen part de la xarxa de comerços verds i els barris que disposen d'una guia de consum responsable. Des del 2013 ja n'hi ha a Gràcia, l'Eixample, Sant Andreu, Sarrià, Sant Martí i Ciutat Vella.